La confiança. Aquí coincidim, i ho hem parlat abans amb els Juliana. La confiança. Si hem de buscar una paraula que és la que ha fet que durant 130 anys hem estat al front de la premsa a Catalunya, és la confiança. La Vanguardia desperta confiança. És algú en qui es pot confiar. Per tant, un missatge per a tots els joves i nens representats avui per als meus fills Albert i Anna, presents a la sala, i per als emprenedors que tant necessitem en aquests moments i que algun dia agafaran el relleu de l'economia i del país. Heu de saber que la llarga vida que us queda per endavant prosperareu com ho ha fet la Vanguardia si desperteu confiança en els altres. I prosperareu si també vosaltres confieu en els altres. Kipling, a la mateixa època que sortia a la Vanguardia, va dir: sempre penso bé dels altres, m'estalvia molts problemes. La Vanguardia també va ser fruit d'un esperit emprenedor en el seu moment. I mireu fins on hem arribat. L'esperit emprenedor arriba a la joventut o a la maduresa. La Vanguardia va ser fundada quan Carlos i Bartolomé Godó tenien 47 i 44 anys respectivament. Des de la Vanguardia convidem a tots els empresaris a il·lusionar-se i arriscar-se de nou, a impulsar els seus projectes com estem fent nosaltres amb la Vanguardia en català i com es va fer fa uns anys amb RAC1 des del grup Godó, o construint, molt a prop d'aquí, a la Zona Franca, el centre d'impressió de diaris més modern d'Europa i on es farà la Vanguardia en català des de demà a la nit. L'economia necessita en aquests moments d'intel·ligència aplicada, aquella que ens porta a l'acció i a les decisions, a fer que les coses passin, i els empresaris i directius podem fer molt, hem de fer molt per evitar que aquesta sigui una generació perduda que es vegi obligada a treballar lluny de casa com ja van tenir que fer els nostres avantpassats. Tenim la generació de joves més preparada, més intel·ligent de la història. Mitja Europa voldria venir a treballar a Catalunya. El guanyador del Premi Príncep d'Astúries i Girona de l'any 2010 en la categoria de noves empreses és un català de l'Essa de Montserrat, que avui ens acompanya, i el seu projecte està actiu a 71 països. Ell va començar quan tenia 17 anys. L'únic que necessiten aquests nois és confiança i recursos perquè il·lusió i talent en van sobrats. A la Vanguardia estem preparats per assumir tota la responsabilitat que calgui. Ja va dir Gaciel que la Vanguardia és mirall i reflector de la societat. Ara ens toca ser reflectors d'il·lusió, d'emprenedoria, de creure en nosaltres. És la nostra responsabilitat i l'exercirem amb tota l'autoritat que vostès ens donen, llegint-nos cada dia. Ja per acabar, gràcies per entendre que la grandesa de la Vanguardia és una cabuda de diferents maneres de pensar i de ser, buscant l'equilibri i la centralitat des d'una ànima alliberada. Gràcies als anunciants per pensar en nosaltres. Hem arribat fins aquí també pel vostre compromís. La Vanguardia en català serà un èxit, per la Vanguardia i pel català, perquè recordin el punt quart del nostre compromís fundacional. Complirem el nostre propòsit franca i decididament. Hem fixat la nostra actitud. Gràcies i bona tarda.